Aquesta va ser la imatge del complex esportiu Salou a primera hora del divendres. Salou ja és la capital del futbol formatiu amb la 19a edició de la Mare Nostrum Cup. Els nervis de jugadors i espectadors van omplir les espectaculars instal·lacions esportives salouenques, per on hi passaran 300 equips i unes 10.000 persones entre jugadors i visitants. Països com Estats Units, Japó, Dubai, el Líban o França, entre altres, hi seran presents, tot i que on ha agafat especial prestigi és Espanya, on ja és considerat com una cita de referència al calendari esportiu de molts clubs. Valoració del que portem poc aquí al torneig, molt, molt maco, tot el tema del resort, les instal·lacions són molt bones, el camp està en perfectes condicions, i la valoració que intentem és emportar-nos una bona experiència, disfrutar el màxim que puguem i si podem pues, intentar competir pues, competir el millor possible que poguéssim. Lo guapo no és només veure el partit de futbol, no? Sinó la pinya, el grup que se fa, no? Estem tots junts, no? I lo de menos és el futbol, guanyar o perdre. Diguéssim, l'afició, lo bé que ens ho passam aquí, aquests 3 o 4 dies que serem aquí. Venim bastant de gent, hem vingut en barco, tots junts, vale? Tots plegats, no? I molt bé, molt bé, molt guapo l'ambient. Para hacer un poquito de grupo, de piña, conocernos más nosotros y nada, seguir trabajando, no tener un parón de bastante tiempo y nada, seguir creciendo y aprendiendo. Tindre 12 camps de futbol 11 més un de futbol 7 en aquestes instal·lacions suposa que els coordinadors i els directors esportius dels clubs, sense moure's d'aquí, poden donar servei a tots els seus equips. Això és un luxe que sol podem, en aquests moments sol ho tenim nosaltres. Que disfruten i jo sempre diré que recomano aquest torneig per davant de tot i més amb les instal·lacions que tenim aquí a Futbol Salou, on poden gaudir tothom del futbol al mateix puesto. La seu principal del torneig són les flamants instal·lacions del complex esportiu Salou, amb 13 camps de futbol, incloent el nou estadi del qual estan enllestint els últims detalls. Tot i així, no són suficients per rebre els 800 partits que es jugaran aquests 3 dies. Per això el torneig arribarà a 12 seus més repartides pel territori. I el secret per mi sol és que apostem per la qualitat. Aquí a Mare Nostrum no trobarem cap equip top, ni espanyol ni la resta d'Europa, però que si donem és molt servei perquè tenim les millors instal·lacions d'Espanya, tenim el millor servei hoteler, com pot ser Cambridge Park, els hotels 4R o hotels, el millor servei de bus, és un servei personalitzat per tots els equips, i després el grup humà de Mare Nostrum és un grup molt compacte, molt sa, i que la nostra única missió aquests dies és treballar perquè els equips i els clients se'n vagin cada any més contents, cosa que demostren perquè l'equip que ve un any amb un equip, l'any següent tornen 3 o 4, no? Una gran experiència esportiva i social on jugadors de categories que van dels prebenjamins als cadets, en femení i en masculí, entren en contacte amb altres maneres de jugar i fan amics d'arreu del món. Penso que és un torneig perquè els nens disfrutin, s'ho passin bé, visquin l'ambient del futbol en tots els entorns, ja que venen molts països d'aquí de la zona, de Catalunya, d'Espanya, arreu del món. Penso que jugar contra equips de tot arreu, pues, vulguis o no, els jugadors gaudeixen, els pares, l'afició... No, si ara el primer partit hem jugat contra un equip escocès, he tingut experiència molt bona, molt educats a l'acabar el partit, molt bona experiència i bueno, sempre és maco trobar-se amb gent d'altres països i compartir experiències com aquestes. Han de competir sempre, és a dir, no prioritzem la competició perquè sempre els recomanem que per guanyar s'ha de jugar bé, sinó és el com ho fas, i per nosaltres la prioritat és que juguin bé. Si juguen bé, tenen més possibilitats de guanyar, però això sí, jugar bé implica competir, és a dir, no és guanyar, sinó competir. Ja ho saben, si volen gaudir del joc dels futbolistes del futur, tenen una cita a Salou durant aquest cap de setmana. Nosaltres hi serem per continuar explicant l'ambient de la competició i parlar amb els seus protagonistes.